tenir un au pair durant l'estiu és semblant a tenir una escola d'idiomes a casa. L'experiència de conviure amb una persona estrangera permet als petits entendre i aprendre una nova llengua a través dels hàbits i el joc. La Lara té 19 anys, ve d'Alemanya i és la segona vegada que treballa d'au pair. És interessant veure com altres persones viuen en altres països. És bastant diferent, de vegades, menjar, horaris i aquestes coses. Hi ha moltes diferències. És una experiència que té unes parts molt positives, tant per nosaltres com per les nenes, jo crec, que és també aprens a compartir el teu espai, a veure les nenes, jo crec que també a veure que no tothom som igual, que hi ha moltes maneres de fer diferents i que al final són ciutadans del món, no? Vull dir que tot, i que ens ajuda a obrir la ment, no? Jo crec. La comunicació és la clau de tot plegat. I més enllà de l'idioma, la convivència amb una persona de fora suposa la immersió en una nova cultura. De fet, la Jana i l'Aina prefereixen compartir l'estiu amb la Lara que anar a un casal de joves. O sigui, vas a la mateixa hora i surts a la mateixa hora i no sé com més al col·le. Però a l'Oper, no sé, pots fer el que vulguis cada dia. És divertit i fem activitats i podem, no sé, agafar les bicis al centre, prendre un gelat. No li demanem res que no sigui estar amb les nenes mentre nosaltres estem treballant. No li demanem que faci feines de la casa ni res semblant, només això, que s'encregui de les nenes, que estigui per elles, que les distregui, que els faci activitats i sobretot que parlen en anglès amb elles sempre i estan setmanes parlant anglès, doncs el seu nivell puja molt. Perquè normalment a casa no parlem anglès i llavors parlar en anglès costa una mica canviar, però al final t'acostumes. Trobar au pair no és un procés fàcil, primer perquè hi ha més demanda que oferta i segon per la dificultat de trobar una persona que encaixi. És una persona estranya que tens a casa i que realment has d'estar doncs, pendent d'ella, no? I sí, segons com també doncs, la teva intimitat varia, no? Diguem, el teu dia a dia varia, no? Però el que intentem és disfrutar dels avantatges que porta, no? Vull dir, al final ho fem per un període relativament curt, 4 o 5 setmanes i creiem que, bueno, que realment els beneficis que ens aporta doncs, superen els petits inconvenients que pugui causar tenir algú a casa. No? Un intercanvi on, en definitiva, tots en surten guanyant.